darkness, my old friend, I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision... Al llarg dels anys, he pogut conservar la majoria d'arxius fotogràfics. Altres arxius s'han malmès. I per aquest motiu, alguns dels companys de viatge no apareixen en aquest petit viatge en el temps. Però sempre els tenim presents. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, neath the halo of a street lamp, I turned my collar to the cold and damp, when my eyes were stared by the flash of a neon. Estàs o esteu a punt de començar un petit viatge en el temps. Tornar a viure moments i situacions que possiblement les tingueu al fons del bagul dels records. Aquest viatge en el temps és sense dates concretes, seguint un desordre completament ordenat, per llocs sense nom o amb 1000 noms per cada lloc. Només deixa't portar per les imatges i gaudeix del moment. People hearing without listening, people writing songs, and voices never shared, and no one dared. Primer, deixeu-me fer un petit homenatge al meu amic Ibrahim i la seva família. Sempre ens ha rebut amb els braços oberts i ens ha permès compartir la seva jaima com si fóssim un mes de la família. Silence like a cancer grows. Hear my words and I